¿Dónde era? ¡Ay, no! ¡No! ¡No! ¡No, no senyor, ai, no! ¡Ay, senyor Millet! ¡Ay! Ai, ai, em pensava que havia obert. Quin espant. Però què passa? No ho sé, no ho sé, però no es pot entrar. Per què? Perquè, perquè ho diu el cartell. Sí. No, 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 senyor Millet, no. Però per què no? Perquè plou. Oh, esclar que plou. Tingui, han deixat això per vostè. Qui ho ha deixat? Aquells. Oi, Remei? Sí. Aquells. Aquells. Exactament, aquells. Aquells. I qui són aquells? Aquells que van venir. Els artistes pintors. Els pintors? Sí. Però si ja fa un mes que van acabar. Sí, però avui plou. Ja, i se n'ha subplogat aquí dins. No, senyor. No. És que enguany és any de traspàs i hem vingut a deixar instruccions perquè plourà molt. Ah, enguany és any de traspàs. Pels quatre costats. Llegeixi, llegeixi. Sí. Traspàs. Abstenguis d'entrar al seu despatx, senyor Mullat. Són vidents. No obri ni portes ni finestres. Caram. Si ho fa quan l'humitat relativa és per damunt del 90%, la restauració que tan acuradament van fer pot anar-se'n a enorris. Si ho fa i el que han fet es perjudica, el denunciarem al Patronat del Patrimoni Artístic de la Ciutat. Els artistes no treballem per amor a l'art, que consti. Tot el que indiquem cal que ho compleixin durant 6 mesos. On dia? 6 mesos has d'estar sense poder entrar en el despatx. Home, jo em penso que no tant, senyor Millet. Jo interpreto que no hi podrà entrar els dies que plogui durant 6 mesos. Exacte. Jo també ho he entès com ho ha entès en Roca. Si plou 6 mesos, no hi podrà entrar. I si no plou 6 mesos, només hi podrà entrar els dies que no plogui. Perquè, perquè ja hauran tret els cartells. Ah. Sí, sí, és això més o menys. Ah, així no és tant. Al capdavall, la vegada que va ploure més, només va ploure durant 40 dies seguits. I per què m'ho han vingut a dir tots tres? Que no hi ha feina? Sí, sí, senyor. Oh. Té tota la raó. Jo precisament he sortit per dir-li a la Mercè i a la Remei que no calia que sortissin. Doncs vinga. Sí. Faci, faci, que hi ha feina. A la feina. A la feina. No, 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 senyor. Ah, no. No, que plou, plou. Sí, esclar, hi ha el cartell. Sí, esclar, sí. Ai, senyor. Aquesta casa, noi, aquesta casa... Això... Precisament, ara que parlem de feina, senyor Millet, sí. jo havia pensat que ja que vostè no pot entrar al seu despatx i aprofitant que la meva cadira li és tan incòmoda... I tant. Sí, sí. Doncs que podríem treure'ns del damunt una pila de gestions que tenim endarrerides, eh? Ah, sí? Sí. Miri, s'hauria d'anar a la Seguretat Social perquè ens confirmin aquest descompte, eh? Mm. Això. Després... Ah, sí, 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 aquests dos rebuts... De les comunitats de... Però que no les cobrem a través del banc, aquestes coses. Sí, sí, senyor, sí. Sí, sí. Però quan els comptes de les comunitats estan amb números vermells, els del banc diuen que n'hi ha blar del peluquín. I s'ha d'anar a que ens paguin billo-billo. Ja, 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 ja. Després... Ah, sí, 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 sí. Després s'ha d'instar la senyora Gómez perquè ens han instat que la instem a compareixer com a testimoni de l'incoada contra la Societat Anònima de Vora Vies i Palaços. Després hi ha... Ah, sí, hi ha aquestes 6.49, que n'hi ha un de 4 i 6 de 3, però... Sí, bueno, però això... No, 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 això ja, ja ho anirà a cobrar la Mercè, sí. Què vol dir? Ho anirà a cobrar la Mercè? Això no trobo de cap manera dient que hi vagi vostè, senyor Millet. Però que m'hi pensava fer anar a mi, a tots aquests llocs. Oh, esclar que sí, bé, en fi, aprofitant que... No, senyor! No, senyor! Aquí, qui és l'api? Vostè. Vostè, senyor Millet, vostè. Jo em limito a donar ordres. I què més haig de fer? Doncs, si em permet, i això fora el primer, s'hauria de formalitzar l'escriptura de compra-venda del pis del carrer Ganduixer. Sí. Si em permet un suggeriment, jo no perdria el temps anant a cal senyor Valdel Moral, que cau a la quinta forca. No, no. Aquí dalt mateix se n'hi ha... No sé si ho sabia, eh? Se n'hi ha instal·lat un de notari. Sí, ho sabia, però no sabia que ja estava instal·lat. Sí, senyor, sí, sí, sí. Ja el sentim caminar cada dia amunt i avall, amunt i avall. Ah, sí, fa 3 dies. Sí. Sí. M'han dit, sí. M'han dit, que és excel·lent. Ah. Una eminència, es veu. Ah, número 1 de promoció. Ah, caram. Sí, per sí. Això que jo havia pensat que... Oh, ben pensat, ben pensat, sí. Ben pensat, si en tenim un aquí dalt... Bé, s'haurà d'anar a conèixer un notari
tan notori. Bé, jo li explico. Mira, és com si fos en aquest pis, però bé, sortint, sí, puja l'escala i sí. Aleshores... I... Gràcies a vostè, espero no perdre'm, Roca. Fins i tot penso que de tant en tant deu ser bo això d'exercir l'obediència, No troba remei? Ai, mani, ho tinc per costum, senyor Villet. La remei. Sí, la remei. Això ho farà vostè, eh? Jo? Sí, sí. I aquí es ve pentinada, ja, Sí, senyor. Senyor Millet, sí, senyor Millet, sí. Miri de no trigar gaire, Com vostè mani, Roca. Aquí qui és l'api? Vostè, senyor Millet, vostè. Api, doncs, a la feina. Api, api. Ha de saber, senyor Millet, i mal m'està el dir-ho, que jo vaig treure fetes les oposicions al número 1 de la meva promoció. Una de les més competides, segons sembla, però em van enviar a Ponferrada. Coneix Ponferrada? No, no tenia el gust, no. No, ella és l'Helena, la meva companya. I com és que el van enviar a Ponferrada? Sent tan jove, vull dir, sent el número 1 de la seva promoció. Un lamentable error burocràtic, senyor Millet. On havia de constar-lo es veu que en passar-ho màquina el van picar dues vegades. Ah, ja l'entenc. I aleshores va passar a ser el 2. No, l'11. L'1 i l'1, l'11. Sí. Sí, però immediatament em va sortir l'oportunitat de venir a Barcelona. I diu que és la seva companya? Barcelona? No, sí, de fet Barcelona és... No. Ella li deia. Ah, l'Helena, diu. Sí. Ai, dispensi'm que no els hagi presentat. Ella és l'Helena. Una excel·lent col·laboradora i companya per damunt de tot. Molt de gust. Encantada. El senyor Api. No, Andreu Millet. Ai, perdó. De professió, Api. El senyor Millet, el Api del piso de abajo, ¿se acuerda? Sí, claro. L'Helena va compartir, comparteix i compartirà sempre amb mi no només l'esperit de la notaria, sinó el mateix despatx, la mateixa ubicació física. El seu tarannà és semblant al meu i políticament, què vol que li digui? Molt de gust, molt de gust. Lo mismo digo. L'Helena no parla català, però jo el començo a entendre. Ai, dispénseme. Me pensava que lo dominava. Le entendí perfectamente, señor. Quan jo hi vaig arribar, ella ja era al despatx de Ponferrada. Ja l'entenc. El señor Montagut quiere decir que yo ya estaba en la notaría que don Eladio Filgueira del Olmo, que en gloria esté, dejó vacante. Es va morir ell. Sí, clar. Sí, clar. Això mateix. Però vostè... Ha vingut per una qüestió d'escriptures, oi? Sí, senyor. Segui. Sí. Compra-ventes. Vendemos poquito. A veure... El tiempo no está para... Sí, digui. Un pis de 200 metres quadrats al carrer Ganduixer... I ara? Mani... Com vol que m'ho cregui, això? Oh, sí. N'hi ha de pisos al carrer Ganduixer, n'hi ha. Sí, però no pas de 6 milions de pessetes, senyor Millet. Home, és que si n'haguessin aquest preu, jo ja en tindria un. Doncs com és que, segons aquesta nota, volen escripturar per 6 milions? Home, vostè ja sap. No, senyor Millet, jo no sé res, jo sóc músic. Músic? Notari. Entén el que significa ser notari i ser com jo sóc progressista i el número 1 de la meva promoció? Doncs no. Que no ho sap, que Hacienda somos todos. Oh, i tant. De vegades em penso que alguns ho som més i tot que todos. Doncs aquí, senyor Millet, hi ha de constar el valor real del preu d'aquest pis, m'entén? Home, però vostè ja sap... Sap què diu respecte d'això el codi civil? En qualsevol compra-venda... No sé, el que diu el codi. El codi diu... En el títol quart del llibre quart, capítol quart, secció segona, paràgraf 1462, diu... S'entenderà entregada la cosa vendida cuando se ponga en poder y posesión del comprador. Cuando se haga la venta mediante escritura pública, el otorgamiento de esta equivaldrá a la entrega de la cosa objeto del contrato. Si de la misma escritura no resultara o resultase o... Que no s'hi fixa, senyor Millet. Sí que m'hi fixo, i tant, que m'hi fixo. Si de la misma escritura no resultare o resultase o dedujera o dedujese claramente lo contrario. Fuera de los casos que expresa el artículo precedente, la entrega de los bienes muebles se efectuará por la entrega de las llaves del lugar o si no se hayan almacenado. Triga massa. Qui, jo? El senyor Milletti. Ah, sí, perquè ja gairebé és l'hora de plegar. Però sí. On és l'amo? S'ha penjat? Ai, bona vista. Quines coses diu. Que fort.
No, no s'ha penjat, bona vista. El senyor Millet és a dalt. I en absència del senyor Millet, servidor... De... Roca. Mani. Ja ho sap que... Hacienda somos todos. Jo també. També, vostè també. I la Mercè. I fins en bona vista i tot. L'entendí perfectamente, senyor. S'ha passat tot el dinar així, sense dir gairebé ni mitja paraula. La senyora té tota la raó, que per això és la senyora. Però jo diria que el senyor està posseït. Ai, però quina ximpleria has de dir, Miquela? Posseït. Si estem entrant al segle XXI. Té raó, la senyora. Però la senyora sap perfectament que les modes i els costums antics tornen. A França, sense anar més lluny... Oh, Miquela, vagi a obrir. Vagi a obrir. Han trucat? Que sí, Miquela, vagi a obrir. Oh, molt bé, senyor. Però ce qui és, és. L'entendí perfectamente, senyor. Estressat. Estressat deu estar el pobre. Ai, Andreu, rei. Andreu, pren-te el cafè, que se't refreda. Sí, ara me'l prenc, Teresa. Hola, Teresa. Sí, mira'l, mira'l aquí, com si no hi fos. Però escolta, noi, què penses fer amb mi avui? Aquest matí t'hi he estat esperant 2 hores a Cal Oliva i aquesta tarda mitja hora a la cafeteria de sota al despatx. Que no hem d'anar a veure aquelles naus? Hola, bona vista. Has fet bé de venir. Seu, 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 bona vista. Té, té, pren-te aquest cafè, que ara a mi no em ve de gust. T'agrada sense sucre, oi? Té. Escolta, bona vista. Que saps si plou molt sovint a Ponferrada? Ponferrada. Però què li passa? Si no està posseït, l'ha d'haver picat una d'aquelles papallones tan fastigoses que té per allà dins. Que horror! De papillon. Oh, això és terrible. L'entendí perfectamente, senyor. No, no, sí, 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 no vindrà. Ja, ja veuràs com no vindrà. I si ve, tindrà l'hora de plegar. Com ahir. Com tota la setmana. Ai, ai, per què no seu i s'assossega, Roca? Però com vol que m'assossegui, Remei? Si m'ha caigut al damunt tota la responsabilitat d'aquesta santa... El que li ha caigut és un encostipat de nassos, Roca. Sí, senyora, i amb molta honra. Plovent 15 dies seguits com fa que plou un dia sí, l'altre també, un home de 100 no té més remei que encostipar-se. Ai, Jesús! Gràcies. Ai, està bé, està bé. Què podem fer per vostè, senyor Roca? Res. Em sap greu haver-ho de dir, però res. Hi ha una pila d'encàrrecs per fer que no s'han fet, perquè el senyor Millet no sé pas que se li ha perdut el pis de dalt. Ai, jo què hi dic? Entenc. Clar que l'entenc, però... s'ha de ser discret. I el pitjor de tots. S'ha passat 15 dies amunt i avall amb la vitjosa escriptura. I sap al final per quan han valorat el pis? Per 30 milions. El comprador m'ha dit que si m'he tornat boig. Quan li he contestat allò que diu el senyor Millet, que Hacienda somos todos, de què que no es mor de riure? Sap quan haurà de pagar de drets reals el comprador del pis del carrer Cantuixer? Molt, oi? Sí, molt, molt. El 6% de 30 milions, o sigui, gairebé 2 milions. I a més, la plusvàlua.
Ah, i ara se li ha ficat al cap al senyor Millet aquesta mania de que vol ambiente musical. Res. Jo ho trobo maco. Mercè, mona, per què no calles si no saps de què va la cosa? No, no, jo trobo que la música als ambients de treball és favorable. Ah, sí? Esclar que sí. Escoltar la cavalcada de les valquíries mentre passa rebuts a màquina. I ara resultarà que t'agrada la música clàssica. Doncs sí, senyor. En Gervasi, el meu nòvio, me l'ha fet entendre i assaborir. Va estudiar al conservatori, ell. Ah, sí? Sí, una temporada. Però va jurar que no hi tornaria més, perquè el van violar. Què dius, ara? Que el van violar? No. Sí, sí, sí. El mestre li va clavar un cop de viola a l'esquena. Perquè quan assajaven la mort del cigne es passava amb massa facilitat al rock dur, oi? No hi és, oi? Que no ho veu, que no hi és, bona vista? No, senyor, no hi és. Com gairebé cada dia de 15 ençà, no hi és. Però tots sabem on és, oi? Sí, però no diem res. Doncs si no ens volem quedar sense un amo que faci d'amo, hem d'enxiponar un pla. Un pla? I què suggereix, bona vista? Hem de rumiar. El riesgo de las cosas ciertas, no fungibles, que se aporten a la sociedad para que solo sean comunes... Que no m'escolta, senyor Millet. Ai, sí, sí. Perdoni. M'he quedat per un moment mig no sé com. M'he quedado com embadalido, ¿sabe? Ai, pobre senyor. ¿Y dónde le duele? El senyor Millet quiere decir que ha quedado momentáneamente encandilado, Elena. Ah, comprendo. Embelesado, tal vez. Sí. Exacto. Embelesadísimo. Esta sería la palabra adecuada. Embelesado. Sí. Embelesadísimo estoy. Una cosa. Les invito a comer. Oh. Ah, tráeme el abrigo, Elena. ¿Quieres? Pues claro, voy enseguida. Un momento. Espérense. Que no me son las 11. Ay, sí. Esperaremos. Sí. Doncs tal com li deia, senyor Millet, el riesgo... Ah, no, perdoni, fuera de los casos que expresa el artículo precedente... La es que a esta hora las cocinas de los restaurantes están cerradas. Hombre, claro, ya lo sé. ...lugar o sitio donde se hayan almacenados o guardados. Y por el solo acuerdo conformidad de los contratantes, si la cosa vendida no puede trasladarse a poder del comprador... Don Miguel. ¿Sí? Don Miguel, por favor, que no es eso. No. Es el artículo 63. Ay, sí, perdón, Elena. Claro. No, el 62, el 62. Sí. Se entenderá entregada la cosa vendida cuando se ponga en poder y posesión del comprador. Cuando se haga la venta, mediante escritura pública, el otorgamiento de esta equivaldrá a la entrega de la cosa objeto de lo contrario. Està bé. Els he sortit molt bé. I si la segrestéssim al monument de dalt? No. No, oi? No. I si... Però no, no. Ja està! El senyor Millet està encaterinat. Com? Sí, encaterinat. Quan en Gervasi em mira d'aquella manera que em mira, el meu pare diu que en Gervasi està encaterinat. I quan un home està encaterinat, el millor és donar-li una bona garrotada entre cap i coll. Mercè, dona! Ui, ho diu el meu pare. Diu que... Un moment, senyora, de seguida l'atendré. No, no! Dispensi, senyora Millet, no l'havia coneguda. Que no treballen. Treballar? Sí. Doncs miri, no treballem.
No, és que estem preocupadíssims, sap, senyora Millet? Mercè, Remei, bona vista, ràpid, una cadira pel senyora Millet. Ah, sí, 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 sí. Una més, aquesta, la més confortable, la millor. Sí, doncs sí, senyora Millet, sí, estem molt preocupats. Per això no treballem, com qui diu. Doncs miri, jo, com qui diu, estic molt preocupada perquè veig que no treballen des de fa molts dies. Que saben on és el meu marit? Sí! No, i... no, sí, sí, no, és... El que volen dir és que, senyora Millet, el seu marit... Sí, el seu marit està fent unes gestions molt delicades. Sí, sí, senyora, sí, unes digestions molt delicades, sí. Ah, digestions. Doncs quan hagi paït i el tornin a veure, diguin-li que n'estic tipa. M'ha deixat plantada, cal sastre, que ja fa més de 3 anys que no es fa un vestit amb cara i ulls. I diguin-li que n'estic tipa. No pateixi, senyora Millet, no s'amoïni, tot anirà de primera. Sí. Perquè precisament ara... Oi, bona vista. Oi, cara, bona vista. Tot està. Sí, sí. Estigui ben tranquil·la, senyora Millet. Vagi, vagi. Que ho tenim tot molt ben controlat. Vagi, on em porta? Ai, ai, perdoni, ara la portava al vàter. No, és que per aquí, cap aquí. Passi, senyora Millet. Coneix la sortida, oi? Sí, sí. Bona vista. Si veus l'Andreu, digue-li que ja em sentirà. Sí. I tant que la sentirà. Ja ho tinc! Sí? On? Sí. A Madrid. A Madrid? Sí. A Madrid hi ha don Fernando García de Alucemas i Fernández del Pozo. Me alegra que a usted le alegre, don Fernando. Sí. Como le digo, es un número uno de promoción. Sí, un verdadero talento. Muy amable, don Fernando. Se los daré a mi tío Antonio de su parte. Gracias, don Fernando. Vaya usted con Dios, don Fernando. Pero que no es va a morir l'any passat, el seu oncle Antoni. Sí, pero don Fernando encara no ho sap. Així que... Arreglat? Del tot. Arreglat? Sí, sí, senyor Millet, ho hem solucionat. Però la seva senyora està molt enfadada. Ui, si n'està. Sí, sí, perquè diu que el seu sastre ha quedat plantat, eh? Que fa avui, fa més de 3 anys que no fa cap vestit perquè vostè no hi va. Quin desastre, quin desastre, quin sastre. Ah, però això no ha quedat gaire clar, però em sembla que és el teu, el Josep Maria Massó. Sí que ha quedat clar, perquè la senyora Millet ha dit que ja la sentiria. No, no, no. Sí, no, el que vol dir és que... Prou. Escolti, Remei. Digui. Vostè que està forta amb això del castellà, què sap que vol dir exactament la paraula embelesado? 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 Embelesado. Sí, embelesado, embelesado. Doncs vol dir que una persona està... Ai, no sé com dir-ho ara. Si dona, és allò que li fan una persona que s'ha mort, que li posen olis i ungüents per... Allò és embalsamado, dona. Embalsamado jo, com una mòmia. No ho sento gaire, no. Esperis, que canviaré l'orella de telèfon. Digui, digui. Qui és, Miquela? No ho sé, un esbojarrat que diu que s'han de fer 2 dinars notoris. Ah, doncs. Em digui? No. Et dic que no, Andreu. Tant se me'n dona que siguin notaris. O notari i notària. No, no i no. No. Estic cansada d'aquests dinars que m'encarregues a última hora. No. No, t'he dit que no, em sents? Molt bé. Així, quants coberts seran? 4, Miquela. Res especial, suposo. No, no. És a dir, no ho sé. Miquela, vostè sap què mengen els notaris? Tot el que se'ls hi posa al davant, senyora.
vagi, vagi. Doncs ho trobo curiosíssim que vostè, només amb 25 anys, hagi acabat una carrera tan difícil, hagi fet oposicions i estigui on està. Sort més que altra cosa, senyora, però m'afalaga que m'ho digui. Tinc en compte que amb el seu marit, goso dir que hem iniciat una relació duradora. Val molt el seu marit, senyora. De la mili. Me mandaron a gastadores. No me diga. No por alto, por lo que gastaba. Siempre he sido muy espléndido, oye. I la seva senyora... No, companya, companya. Bé, com se'n digui ara. No, l'Helena és una excel·lent i eficientíssima companya de feina i res més. Sí, no, ja he sentit com ho deia abans, però em pensava que era una forma moderna de parlar. Així, vostè i ella no viuen junts? No, senyora, una companya de feina és una companya de feina. Un bon professional de la notaria no les pot barrejar, aquestes coses, m'entén? Sí. A més, és 10 anys més gran que jo. No, ja... Miri, senyora, ara que tot tendeix a una profunda socialització, les dones ja no ens les hem de mirar tant com a dones, m'entén? No. Hi ha un capítol del Codi Civil que és realment alliçonador, senyora Millet. M'agradaria que l'escoltés, diu així. Don Miguel... Para que tenga lugar... Don Miguel, por favor, que és l'hora. Ai, llàstima, senyora sí, Millet. Sí, sí que és una llàstima. Bueno, senyora, su marido es... realmente... realmente encantador. Sí, oi? Usted también. Gràcies, mona. Por aquí, por aquí. Un altre dia li explicaré el capítol sí. del Codi, senyor Millet. Sí. Vamos, don Miguel, que és tard. Dona, no sé per què t'ho prens així. Decididament, són dues persones extraordinàries, encantadores. Sí, però ella més, oi? Doncs, dona, ara que ho diu, sí. Oh. Francament, sí, sí. Quina barra! T'has passat tota la vetllada mirant-li les cuixes i ara encara vens a dissimular. Cuixes? Òndia, ni me n'he adonat que deu tenir cuixes, tu. Oh. Però què penses que sóc idiota? Mira, me'n vaig a dormir a la banyera. Ah, no, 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 no. Aquesta vegada t'hi acotxes tu amb les estovalles. Me n'hi vaig jo a dormir a la banyera. Bona nit, reina. Ah, auxili! Auxili! Això no es fa, eh? Això no es fa, eh, Teresa? Mai m'ho he esperat de tu. Espero que em dispensarà d'aquest comiat tan sumament precipitat. Don Fernando García de Lucemas i Fernández del Pozo, de l'il·lustre Colegio de Madrid, m'ha reclamat urgentment per ocupar una vacant important a la capital, on guanyaré molt més treballant molt menys, que és la legítima aspiració de tot treballador que té moltíssimes ganes de treballar. Gràcies per tot. Una abraçada. Soy Elena. Le doy las gracias por su valioso regalo. Guardaré siempre la melahuitis leda leda. Molt bé, senyor Somillatruites. El somni s'ha esvaït. Val més que tornem a casa, que el dia ja es fa fosc. Què hi fas tu aquí, Teresa? Si jo tinc la delicadesa de no preguntar-te què hi fas tu, per què m'ho preguntes a mi? Com ho has sabut que jo estava aquí? Has deixat més senyals que un cargol a la matinada.
De debò que m'has deixat sorprès, Teresa. Sí, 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 m'ho imagino. I ara, escolta. Vaig anar-hi cada dia. Durant dues setmanes seguides. A la primera sessió. Al cine Aribau, saps? Un cop acabada la pel·lícula, encara m'hi quedava una estona. Fins que els acomodadors em feien fora. M'encisava el George Chakiris. I la pel·lícula... Ah, oh, quina pel·lícula. Quina pel·lícula? Un West Side Story. Ah, ja. Però a la setmana següent, quan jo tornava il·lusionadament a l'Aribau, la taquillera em va dir... Nena, em penso que s'equivoca. N'hem estrenat una altra. I saps què va passar? Què? Doncs que vaig haver de tornar a casa. M'agradava molt veure cada tarda el George Chakiris. Anem a casa, Andreu. Que ja hem canviat de pel·lícula. Saps que m'ha agradat molt aquesta història teva? Sí? Doncs qualsevol dia t'explicaré la d'Helena de Troia. Ep, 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 que l'Helena de Troia res, eh? Oh, esclar que no, rei. Igual, igual, igual que els George Chakiris. Ah. Entesos, doncs? George, Helena... Tant se val.